La Riera de Sorrets va viure el 2020 un greu episodi de sobrefreqüentació, degut al gran augment de visitants a la zona. Gestionar i custodiar de forma col·lectiva i comunitària aquest patrimoni natural tan especial del Lluçanès va passar a ser una de les principals preocupacions dels veïns i veïnes del territori, i també de l'administració. I doncs, què significa per les persones del Lluçanès la Riera de Sorrets? Una paraula només? Natura, en estat pur, natura. Vida. Un record molt agradable. És vida, amb una sola paraula. Una font de benestar i un lloc on créixer. La Riera de Sorrets és un santuari natural on els veïns i veïnes de la zona hi han passat moltíssims moments al llarg de la seva vida. Quin és, però, el millor record que en guarden? Doncs jo crec que el millor record va ser descobrir que existia aquell lloc tan especial. I després saber, doncs, que hi havia tota una tradició de bruixes i de llegendes em va captivar. El Sorrets per nosaltres era una font on pescàvem, on vam aprendre a nedar. Forma part de la meva infantesa, vull dir, com un record molt agradable. El vincle que hi tinc ara mateix és amb els nens. És on trobem estímuls per després aprendre. Com em vaig anar per banyar-me per el riu fins a dalt del Gorg Negre. També el que fèiem és anar fins a Guiteres i anàvem allà a aquella cascada, doncs, a veure l'aigua com baixava i tot això ens feia gràcia quan érem petits. Em puc dir molts, però el més recent i especialment és que cada dia he anat a passejar, doncs, perquè és important caminar amb l'embaràs i cada dia he anat a passejar i ha sigut també una manera com de connectar-me amb mi mateixa. Si Sorrets és sinònim de vida, de natura i de benestar, si és un lloc on hem crescut i volem que creixin els nostres fills, per què no el custodiem entre tots i totes? Si t'estimes el territori i vols involucrar-te en la seva gestió, no dubtis a venir a les trobades que realitzarem a Santa Cecília de Voltregà, Sant Agustí de Lluçanès, Sant Boi de Lluçanès, Sant Bartomeu del Grau i Sobremunt. Sorrets, una mirada al futur.